Ara farem l'experiment de la quimioluminescència, que és una reacció en la que s'allibera llum. Els materials que utilitzem són dos recipients per mesurar cadascuna de les dissolucions, un recipient d'un litre per barrejar les dues dissolucions, un vas de precipitat, l'espàtula, el vidre de rellotge. I com a productes utilitzem microclorit de sodi, o també conegut com a lleixiu, hidròxid de sodi i aluminol. A la dissolució afegirem 450 ml d'aigua. Amb 50 ml de llumel. I ara ho hem de barrejar. Per la segona dissolució barregem 500 ml d'aigua. Dos grams d'hidròxid de sodi. I 0,2 grams d'aluminol. I ho barregem també. Ara barrejarem les dues dissolucions. El que ha passat és que l'aluminol, al reaccionar amb el lleixiu, ha format una molècula que es trobava en estat excitat, que vol dir que tenia un excés d'energia, i aquest excés d'energia l'ha alliberat en forma de llum. I aquesta reacció també la trobem en les cuques de llum quan emeten llum o en els llums d'emergència.